I per a 80 infants mallorquins de només 10 anys, anit va ser una nit molt especial. Varen fer la seva primera nit d'observació astronòmica. Ho feren amb motiu de la Setmana Mundial de l'Espai. Així de clara es podia veure a nit la lluna des de la Casa de Colònies de Vinicanella, a Bunyola. A motiu de la Setmana Mundial de l'Espai, a nit els 80 alumnes de 5è de primària de l'Escola Sagrat Cor de Palma van fer un homenatge a l'astronomia, van fer una plantada de telescopis i van dur a terme una nit d'observació astronòmica. El 4 d'octubre de 1957 es va llançar a l'espai l'Sputnik 1. Des de llavors se celebra durant la primera setmana d'octubre la Setmana de l'Espai. Per això s'ha muntat aquesta activitat. Una plantilla se para de damunt fotocopiada i se para de davall i s'han muntat el planisferi i ara hem d'aprendre a com utilitzar-lo per saber un poc quines són les estrelles que cada vespre se poden veure en el cel. I els alumnes van poder fer diverses activitats en una jornada dedicada íntegrament als astres. Tots estaven força emocionats amb l'experiència. Comptant les estrelles, perquè això t'ho poses els ulls i si amb el cercle veus 4 estrelles, ho tens que multiplicar per 100. Ha estat un tema bastant interessant, perquè inclús amb un dels telescopis s'ha pogut veure els cràters que té la lluna i que alguns són bastant grans. A mi m'agrada molt perquè s'ha vist la lluna plana i ja està molt xula. A mi també m'ha agradat molt perquè mai l'havia vist de tan a prop. També amb el meu un pi vaig veure Saturn amb els anells, i Júpiter, i Mart. Bueno, Mart no, Venus. Una nit plena de descobriments per a aquests nins i nines de 10 anys i totes les mirades se les enduia a ella, una lluna que a nit regnava brillant al cel de Mallorca.